de tercera regional a Preferent. De 2015 a 2019, la trajectòria del Porreres ha estat meteòrica. 4 anys i 3 ascensos després, l'equip és líder també a Preferent. Quina és la recepta de l'èxit? Amb un pot de sort, tenir bons jugadors i sobretot tenir jugadors molt implicats en la feina. El fet de tenir un grup que la gran base són de Porreres pues fa que tot sigui més fàcil. Un projecte promogut pels jugadors del poble. Me varen venir a veure el que és cara del president i el vicepresident i me varen dir que tenien ganes de tornar a arrencar el club. Fa temps que se xerrava, que se volia fer un equip, però necessitaven gent, vam trobar jugadors i fins al darrer pues, no van trobar aquesta gent. El gruix de l'equip el formen jugadors de Porreres, però també en venen d'altres indrets de l'illa. Els futbolistes combinen feina i futbol amb gust. Mesos d'hivern, és dur perquè entrenes a les 8 i quart, fa fred. Aquí la gent ve a disputar, sobretot. No, econòmicament no m'enduïn res. Si ho féssim per guanyar moris et sopa, pues no seríem aquí. Jugant perquè volem. És un gust, és un hobby i així ho agafam. I això fa que encara estiguem més units. Un dels jugadors del Porreres és Toni Sastre, germà del futbolista del Mallorca Joan Sastre. El Porreres és l'altre equip del lateral mallorquinista. Sempre que pot, sempre ve aquí, la gent, no sé, està aquí en la gent, a veure el partit. Tot i la trajectòria triomfal d'aquest equip, n'hi ha que són prudents. Competir cada setmana i intentar jugar com entrenem. Però d'altres volen somiar. Ocupar més pilla de la classificació, doncs perquè no, sempre se pot somiar i seguir, no?, amb aquest tercer ascens consecutiu. Pugi o no a tercera, aquest Porreres ja ha deixat la seva empremta a la història del futbol balear.